450 persones han participat aquest dissabte en la 15a edició de la Caminada de Carenes, una proposta que uneix el pont de Suera i Tremp a través d'un camí tradicional que rememora l'agermanament entre les dues poblacions històricament vinculades. La caminada llarga, que compta amb altres dos recorreguts més curts, forma part del circuit català de caminades de resistència, de l'àrea d'excursionisme de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Forma part del circuit de caminades de la Federació d'Entitats Excursionistes i és puntuable no el lloc on arribes, sinó el fet de participar-hi. Llavors hi ha molta gent que ve de fora en aquest sentit perquè sí que omplen la participació i sí que concursen a més caminades. I aquesta, la puntuable, és la llarga. La des de Pont de Suert és la puntuable. S'introdueixen les altres modalitats perquè la gent s'ingressi, perquè per fer 52 quilòmetres ja comences a estar preparat. Enguany, com a novetat, el recorregut llarg i mitjà ha pujat al cim de Puig de Lleràs, considerat un dels 100 cims emblemàtics de Catalunya. Així, amb 15 anys a les esquenes, la caminada s'ha consolidat amb un públic fidel i molts dels inscrits són de les comarques pirinenques, però també d'altres punts del país.